Ronda número 31, sí, quinto primera. La mostra d'orina no te l'han donat, no? No. Vale. Vale. Tanca el puny una mica. Espera aquí un moment, no tinc el dit. Ja li fico una tirita. A partir d'octubre ja no podem fer. Què passa a l'octubre? Ens podem donar la mà. Cada any, amb el conveni de col·laboració que tenim entre Benavent i Clínica Perpetuo Socorro i el grup Assisa, realitzem les revisions, exploracions prèvies a l'inici de campanya de tots els jugadors. Des del grup Assisa i Clínica Perpetuo Socorro aprofitem també per donar la més sincera enhorabona al Benavent per la seva pujada a tercera divisió i desitjant que els èxits continuen i que l'objectiu d'aquest any es pugui mantenir. Per això procurem que tots els professionals tinguin una revisió més que completa per afrontar aquesta temporada tan complicada, tant en un estudi antropomètric que fem amb els diferents jugadors, com a analítiques bàsiques de sang i d'orina i les exploracions cardiorrespiratòries fonamentals que es fan amb aquest tipus de professionals que inicien exercicis de capacitat aeròbica tan important. D'aquesta manera sabem que els jugadors, per la informació que ens arriba en principi, venen més que ben preparats aquest any per preparats el repte que s'han de tirar endavant i confiem que en tot cas des del punt de vista físic les condicions siguin les més idònies per afrontar aquesta temporada. Bueno, ja sabem tots que la majoria de clubs són totalment amateurs, però el tema de les revisions mèdiques és una cosa indispensable, que estiguin fetes en llocs on la tranquil·litat tant dels místers com dels jugadors com dels pares, perquè no hem d'oblidar que Lleida té 8 o 9.000 fitxes de futbolistes i des dels prebenjamins fins als amateurs tots practiquen un esport i sapiguent les dificultats que hem tingut amb algun incident de tema cardiològic és superimportant almenys anar en centres totalment especialitzats en aquest tipus de revisions i controls. En aquest cas el Benavent ja fa 4 o 5 anys que està en mans amb el conveni de col·laboració amb Perpetuo Socorro a través de l'empresa Assisa i des de llavors estem tranquils tots perquè els jugadors tenen una revisió completa i cardiològica, electro i tot el que faci falta perquè puguin practicar aquest esport i en aquest cas el Benavent cada vegada més professional com una mica d'exemple per tots els clubs i per tots els jugadors.